Déu vos guard, mossèn Joan Magí. El dia 22 de febrer celebrem el primer diumenge de Quaresma. Com tots els diumenges de l'any ens reunim per a créixer units en el coneixement de la paraula de Déu. Escoltant la paraula, tots plegats, ens hi anem familiaritzant i la seva força ens santifica. Units a Jesús present, com les sarments al cep veritable, ell se serveix de nosaltres mateixos perquè el Pare ens vagi netejant i l'Esperit Sant, santificant-nos, ens transformi en ofrenes agradables. Netejats pel baptisme, purificats per la paraula i santificats per l'Esperit Sant, podem caminar pel desert de cada dia superant les dificultats a mesura que experimentem la riquesa de dons en les realitats i les persones que ens envolten i creixerà l'acció de gràcies. Units a Crist, que ens parla i ens equipa, ens farà transformadors i assistents del desert. Podem trobar profit de totes les ocasions que se'ns ofereixen, com la lectura, pregària, els cursos bíblics, els cursets i les classes de formació. Benet XVI ens diu: s'ha de formar els laics perquè puguin discernir la voluntat de Déu per mitjà d'una familiaritat amb la paraula de Déu, llegida i estudiada en l'Església, sota la guia dels seus pastors legítims. Poden adquirir aquesta formació a l'escola de les grans espiritualitats eclesials, a l'arrel de les quals hi ha sempre la Sagrada Escriptura i, segons les seves possibilitats, que les diòcesis mateixes donin oportunitats formatives en aquest sentit per als laics amb responsabilitats eclesials particulars. La primera lectura d'avui ens recorda que la nostra relació amb Déu, amb l'ofrena de la seva aliança, la podem experimentar millor en la netedat de la creació i de les persones. El llibre del Gènesi ens ofereix la narració de l'aliança de Déu amb Noè. La vida és el més important que existeix. Aquesta vida es gaudeix amb qualitat divina quan ens posem dins de la comunió amb la paraula que és creadora. Té la vida i aquesta vida és llum divina per a tots i es manifesta a tot color. La segona lectura ens anima a mantenir viva l'aliança amb la presència de l'Esperit. El tenim pel baptisme de Jesús, que ens manté neta la consciència. La primera carta de Sant Pere ens ofereix la reflexió en la força salvadora de la mort de Jesús. Ell ha destruït el pecat i ha sotmès tots els seus guies. La força salvadora del baptisme, per l'Esperit de Jesús, ens obre la porta a la pregària per a gaudir, al costat de Déu, el do d'una consciència bona. L'Evangeli ens ofereix l'acció de Jesús en ple desert, enmig de les temptacions, els animals feréstecs i el servei de tots els enviats de Déu. El breu text de l'Evangeli de Marc és l'ofrena del programa. La preparació de Joan ja està feta. Ara és el temps, el regne de Déu és a prop. I, al desert, Jesús ha marcat el camí amb totes les senyals de circulació que necessitem per arribar-hi i amb l'anunci que proclama constantment. La porta de la fe queda oberta per a tothom. La conversió ens hi guia.